Moltes gràcies, Manel. Deixem enrere els esports, continuem amb la resta d'informació. Una de les figures més importants dins del món de la filologia catalana és el mallorquí Joan Veny. Per aquest motiu, l'Obra Cultural Balear ha decidit, junt amb la Universitat de les Illes Balears, dedicar-li unes jornades d'homenatge. Professors i especialistes en llenguatge debatran entre avui i demà els estudis que Joan Veny ha desenvolupat en diferents branques de la lingüística. Un tema de debat serà la situació actual del català, que pateix la influència de llengües dominants com el castellà, sobretot a causa de l'arribada massiva d'immigració. Una de les solucions recau en l'educació de les generacions nascudes aquí. L'estudi de les etimologies, l'estudi dels dialectes, l'estudi de llengües en contacte, la relació amb la romanística, etc. I bé, jo m'he ocupat sobretot d'aquests aspectes de la llengua amb constància, amb passió, procurant posar una mica d'ordre allà on hi havia caos, procurant resoldre els problemes que tenim pendents, que en lingüística són a vegades complicats.